Un cop acabat, això serà un jardinet. Però no pas per passejar-s'hi, perquè serà un jardí vertical. L'Institut Municipal del Paisatge Urbà de Barcelona remodela parets mitgeres que, quan hi ha reformes urbanístiques, queden a la vista. A la plaça del Pedró, al Raval, hi ha una estructura que recorda els hexàgons d'un rus d'abelles. A cada un s'hi posa una molsa que aguantarà la planta i retindrà la humitat. El rec es farà amb aigua de pluja. L'energia proporcionada per unes plaques solars la farà pujar des del dipòsit fins a dalt de tot i després caurà lentament per l'interior. El jardí del migdia, a la plaça de la Trinitat, té com a principal funció proporcionar electricitat. Per això té 58 metres quadrats de plaques solars. La vegetació es limita, de moment, a la part inferior, on es planten unes bugambílies que s'enfilaran fins a les plaques. La mitgera, ja acabada, no només ofereix una imatge molt millor de la que tenia abans, sinó que compleix un objectiu didàctic. A la part inferior, un marcador assenyalarà l'estalvi d'emissions de CO2 gràcies a l'energia produïda. També s'hi mostra que l'electricitat servirà per llegir, perquè un cop generada recorrerà uns quants metres fins a la Biblioteca de Trinitat Vella. El jardinet del Pedró també està a punt. Tot i la seva superfície, que és petita, crida prou l'atenció perquè uns quants vianants hi parin per fer-hi fotografies. Les plantes necessiten poc manteniment, ja que s'ha mirat que siguin semblants a les adaptades a la zona i que es veuen als balcons del barri. L'estructura ha previst que els veïns de la casa on és no tinguin cap perjudici per la humitat que regenera la molsa de les cel·les. És una humitat constant donada per una cortina de llana de roca que hi ha a l'interior d'aquest jardí. Després de la cortina hi tenim una impermeabilització perquè l'aigua no traspassi a les vivendes, i a part d'això, per donar confort tèrmic a les vivendes, hi tenim l'aïllament tèrmic. Aquestes obres es paguen amb els ingressos per la publicitat exposada a façanes que es reformen. Una part dels diners floreix en aquestes parets. Al Pedró, la mitgera estarà verda tot l'any i alegrarà una mica la zona on els arbres caducifolis passaran l'hivern ben pelats.